Joannette aus dem Krug. Dies ist die Geschichte eines jungen Mannes namens Joannette. Er war so arm, dass er zusammen mit seiner Frau und seinem... Així és com sona en alemany un fragment d'en Joanet de la Gerra, una feina que ha anat a càrrec del professor i traductor alemany Hartmut Boltzmann, resident a Sant Macià des de fa 30 anys. Boltzmann diu que va passar les nits d'un estiu sencer traduint les rondalles, però ha estat un repte que l'ha fet gaudir molt. S'han editat 1.000 exemplars d'aquestes rondalles que la institució Alcover ja ha traduït a l'anglès, al rus, al romanès i al txec. De fet, la versió russa ja va per la segona edició. Aquest punt de contacte facilita que el públic europeu, que el públic en el qual li arriben aquestes històries, aviat connecti. Connecten amb una part comuna, però també generalment se solen meravellar dels matisos diferents. I aquí hi ha la nostra riquesa. No és un text qualsevol, no és un text així tècnic, sinó és una cosa que de vegades no ho he pogut deixar. I m'he passat mitjanit davant el llibre, davant el text, perquè volia saber com continuava la història, perquè jo algunes rondalles ja les coneixia, però no amb tant de detall.